tothom. Anem a encetar ja la nostra festa major d'enguany amb aquest acte més protocolari, com és aquest pregó institucional, i a l'hora de l'inici de l'acte doncs amb la paraula al regidor de Fires i Festes, el Jordi Rojas. Bé, bona tarda, veïnes, veïns, familiars de la pregonera, regidores i regidors. Benvinguts, bona festa major. Res, seré jo molt breu. Des de la regidoria de festes i des del consistori esperem que gaudiu d'aquesta festa major, que mireu el programa, que segur que tots trobeu ni que sigui una activitat que us agrada i un programa pensat per tots els públics i que tothom hi trobi alguna oferta que li pugui interessar. Primer entregarem el marc amb el cartell del programa d'enguany a la Joana Trullats, que va guanyar el concurs de cartells, i li farem primer l'entrega. Bé, Joana, ens un aplaudiment. Primer de tot, agrair a l'Ajuntament també per triar el meu cartell i que els hagi agradat la meva proposta. I el més important, doncs, desitjar molt bona festa a tots els veïns i veïnes de Santpedor. Gràcies. Molt bé, gràcies Joana, un cartell que reflexa el que és la festa major d'aquí a Santpedor. Res més, dono pas a l'alcalde, a la Sònia, la nostra pregonera d'enguany, i endavant. Sigueu benvingudes i benvinguts al pregó institucional de la Festa Major d'aquest 2025. És un honor per a mi, com a alcalde, encetar amb aquest acte la nostra Festa Major i fer-ho comptant enguany amb la pregonera, amb la Sònia Guedán Carrión, reconeguda per la seva tasca com a investigadora biomèdica i doctora en biotecnologia i la seva cerca desenvolupant noves teràpies per a la cura del càncer, 4 de les quals s'estan testant actualment en assajos clínics. Fins i tot n'hem pogut veure l'impacte en persones properes del nostre poble. Sònia, amb el teu compromís, perseverança i dedicació, contribueixes a fer d'aquest món un lloc millor, aportant el teu coneixement a la ciència, a la salut pública i sent un exemple a seguir per a tothom. Amb la teva experiència i recorregut professional, t'has nodrit a la comunitat científica internacional i ara tens la gran sort de comptar amb els teus coneixements al nostre país. És un honor que Santpedor pugui comptar amb el teu talent i compromís professionals i agrair-te molt sincerament que hagis volgut ser la pregonera d'enguany. Moltes gràcies. I ara, Sònia, doncs, endavant, tens el públic esperant-te. Doncs bona tarda a tots i a totes, alcaldes, regidors, regidores, membres de les entitats del poble, veïns, veïnes, famílies i a tots els que heu vingut aquí a compartir una mica de la Festa Major de Santpedor. És un gran honor per mi ser aquí avui per fer el pregó de la nostra Festa Major. Quan em van convidar vaig sentir una barreja d'orgull, satisfacció, emoció, però també de responsabilitat, perquè fer el pregó no és només parlar, s'ha de celebrar, s'ha de compartir, s'ha de connectar i espero avui poder connectar amb vosaltres, que no és una feina gens fàcil. L'any passat vau tenir de pregonera una infermera, la Berta. Les infermeres són unes figures molt properes, que tots coneixem molt bé, que ens cuiden, que ens fan sentir bé, que sabem el que fan al seu dia a dia i que valorem moltíssim la seva feina i agraïm infinitament. Avui teniu aquí una científica que, admetem-ho, la majoria de la gent no sabeu gaire el que fem, perquè no és un secret que no som molt bons comunicant el que fem a la població i explicant el que fem d'una forma senzilla, i això fa que a vegades puguem semblar una mica estranys o llunyans a vosaltres. Però gràcies a que avui l'Ajuntament de Santpedor em dona veu, us puc explicar una mica millor d'on vinc i explicar que els científics al final som gent normal, si podem fer servir aquesta paraula, i que venim de pobles com aquest.
Us voldria explicar una mica de la meva trajectòria, la meva història, i veureu com a poc anem connectant amb el poble. Jo vaig néixer a Manresa, però quan era un adolescent la meva família va venir aquí a viure a Santpedor. Aquí tinc la família, els meus germans, segur que molts de vosaltres coneixeu els Palla. I tot i que fa bastants anys que visc a fora, vaig venir molt sovint i pràcticament vinc cada cap de setmana. Jo vaig estudiar a l'escola pública a Manresa, al Sant Ignasi i a l'Institut Lluís de Peguera, i vull remarcar això perquè crec que tenim una escola pública de molta qualitat i que és un tresor molt important a preservar. Els meus germans van estudiar aquí, al Riu d'Or, i després vaig estudiar farmàcia a la Universitat de Barcelona i després vaig fer un doctorat amb una beca de la Generalitat de Catalunya i finalment encara me'n vaig anar als Estats Units becada per la Unió Europea. És a dir, que gràcies a l'educació pública de qualitat que tenim en aquest país i gràcies a totes aquestes institucions que han confiat en mi, he pogut fer realitat una vocació que en aquells moments no sabia ni que era possible. Encara ara, amb més de 40 anys, segueixo treballant amb beques de les institucions públiques. Per això vull fer un agraïment profund a les institucions públiques, però també a tota la ciutadania, perquè sou vosaltres qui amb els vostres impostos i amb la vostra confiança feu possible que la ciència també avanci. I perquè no només l'escola i la universitat no només forma científiques o altres professionals, sinó que al final forma persones que són lliures per escollir el seu camí i això no està garantit a tots els països del món, o sigui que podem estar molt orgullosos. I què faig exactament? Jo soc farmacèutica i com a farmacèutica el que faig és desenvolupar noves teràpies per malalties greus, com per exemple el càncer, que a dia d'avui no tenen tractament. Però en comptes de treballar amb la quimioteràpia o amb la radioteràpia, que molts de vosaltres coneixereu, treballo en un camp que es diu immunoteràpia, que són unes teràpies molt novedoses i a més treballo amb enginyeria genètica. És a dir, allò típic que surt a les pel·lícules amb científics bojos que acaben amb tots morts, però que a la realitat salvem vides. I avui us explicaré algunes històries de persones que s'han salvat gràcies a la ciència. Quan vaig acabar el doctorat aquí a Barcelona, me'n vaig anar a Filadèlfia, als Estats Units, i allà em vaig unir al grup del doctor Carl June, que és un referent mundial en immunoteràpia. En aquells moments el doctor Carl June estava desenvolupant un tractament per la leucèmia, que era molt experimental, que és una teràpia que es diu teràpia CAR-T. I a veure si recordeu aquest nom CAR-T, perquè cada vegada surt més a les notícies perquè està funcionant molt bé, o sigui que ho anireu veient. La teràpia CAR-T es basa en que agafem la sang dels pacients amb càncer, els hi traiem la sal, i d'aquesta sang agafem les cèl·lules del sistema immunitari, que són les que normalment ens protegeixen de les infeccions, dels bacteris, dels virus, i llavors les modifiquem genèticament per donar-los la informació que necessiten tenir per matar el càncer. Un cop les hem modificat, les tornem a administrar al pacient i llavors aquestes cèl·lules començaran a viatjar pel cos del pacient fins a trobar el càncer i matar-lo. En aquests moments, quan jo vaig sentir que el doctor Carl June feia això, vaig dir, ostres, quina idea tan boja, perquè no s'havia provat mai en pacients, només s'havia provat en ratolins. I que arriscada, però em va semblar molt fascinant i vaig dir, doncs me'n vaig cap a Filadèlfia, a veure què tal. I al poc d'acabar que arriba als Estats Units es van tractar els primers pacients adults amb leucèmia amb aquesta teràpia CAR-T i per sorpresa de tots 3 pacients, penseu que quan es fan assajos clínics són pacients que no tenen cap alternativa terapèutica, que tenen tumors molt avançats i que no tenen cap possibilitat de salvar-se. Tots 3 pacients van respondre a aquest tractament amb teràpia CAR-T i 2 d'ells es van curar. I aleshores vam fer un pas més endavant i es va decidir que volíem començar a tractar també a nens amb càncer. La primera nena que es va tractar als Estats Units amb aquesta teràpia CAR-T va ser l'Emily. L'Emily tenia 8 anys quan es va quedar amb leucèmia i sense cap opció terapèutica i la seva família va decidir que per què no provar aquesta teràpia CAR-T que no s'havia provat mai enlloc amb cap nen. Van tractar la Emily i al cap de 3 setmanes, quan els metges van anar a veure com estava el seu tumor, si s'havia fet més petit, si havia disminuït, van veure que en realitat no hi havia cap cèl·lula cancerígena al cos de la Emily, s'havia curat totalment. La Emily avui han passat 13 anys des que la Emily es va tractar i la Emily avui està estudiant medicina a la Universitat de Pennsilvània, a Filadèlfia.
Després d'ella, molts altres nens s'han beneficiat d'aquesta teràpia i aquí és quan tornem a incloure Santpedor a la història. No sé si alguns de vosaltres heu vist el documental No vull ser un heroi o es va projectar al poble l'any passat aquí, o heu pogut llegir el llibre que té el mateix títol i que es ven a la llibreria del Timbaler. És un llibre sobre nens amb càncer i una de les protagonistes d'aquest llibre és l'Abril, que és una nena d'aquí Santpedor, que li van diagnosticar leucèmia quan tenia 10 mesos, que és exactament l'edat que té la meva filla avui, i això em remou molt, que a un nen de 10 mesos se li pugui diagnosticar un càncer. L'Abril va respondre al tractament, però malauradament quan tenia 4 anys el càncer li va tornar. I no tenia gaires opcions terapèutiques i la seva família i els seus metges van decidir que hi havia un assaig clínic aquí amb la teràpia CAR-T que havia desenvolupat el doctor Caljun. Era un assaig clínic que es portava des de l'Hospital Pediàtric de Filadèlfia, tot i que amb ella la van tractar a Sant Joan de Déu, i van decidir tractar-la amb aquesta teràpia. L'Abril és la tercera nena de l'estat espanyol que es va tractar amb aquesta teràpia, que aleshores era molt novedosa, encara ho és. I a dia d'avui l'Abril està aquí, a la segona fila. Ja han passat 9 anys, l'Abril està curada, toca el violí, estudia alemany i és una nena feliç com qualsevol altra. Històries com la d'ella ens donen forces per continuar investigant, perquè malauradament encara hi ha molts nens i nenes al món i també molts adults que tenen càncer i els hi falten teràpies que els puguin ajudar. Jo el 2018, després de 7 anys de treballar als Estats Units, vaig voler tornar a casa, ja era el meu moment, però la veritat és que tornar a casa després de treballar als Estats Units en investigació és complicat, perquè allà hi ha molts diners i moltes coses, estan passant moltes coses, i aquí, amb això sí que amb l'educació pública anem molt bé, però amb la investigació anem una mica més endarrerits. I vaig tornar, tot i no tenir una plaça fixa i no tenir res, i en realitat vaig tornar gràcies a una nena que es diu Ari. L'Ari era una adolescent amb leucèmia que també es va quedar sense cap teràpia disponible per curar-se. I el que va fer l'Ari va ser mobilitzar la societat civil catalana per aconseguir diners per portar aquesta teràpia CAR-T a Barcelona, en concret a l'Hospital Clínic de Barcelona. Ella va mobilitzar músics, esportistes d'èlit, com jugadors del Barça, donants anònims, i va aconseguir recaptar més d'1 milió d'euros. I amb aquests diners jo vaig poder tornar i passar els primers mesos aquí fins que vaig trobar altre finançament, i també amb aquests diners van ser la llavor per començar un programa de recerca en teràpies CAR-T a l'Hospital Clínic de Barcelona. Amb aquests diners hem pogut desenvolupar 2 teràpies CAR-T que ja estan aprovades a dia d'avui a l'estat espanyol per tractar pacients amb leucèmia i amb mieloma, és a dir, qualsevol pacient de l'estat espanyol pot venir a l'Hospital Clínic a tractar-se amb aquestes teràpies CAR-T sota la Seguretat Social. També tenim altres teràpies CAR-T en assaig clínic i n'estem desenvolupant també de noves amb la idea de que totes elles acabin arribant als pacients. Avui jo també continuo treballant amb aquest tipus de teràpies i ara estem començant també a treballar amb teràpies CAR-T pel càncer de mama. Els nens i nenes de Santpedor i també els seus pares, us vull dir que ser científica és molt més divertit del que sembla, no estem boges ni vivint tancades en laboratoris foscos. Som gent que venim de pobles com aquest, amb famílies com les vostres i sí, també som dones. I si aneu a una escola i demaneu als nens i nenes que dibuixin un científic o un metge, típicament dibuixaran un home. Però això està canviant i ha de continuar canviant, les professions no tenen gènere, les dones podem ser científiques, podem ser metgesses, podem ser alcaldesses i podem ser presidentes de la Generalitat. I per això, sobretot a les nenes d'aquest poble, us vull dir, somieu en gran i que busqueu el vostre camí sense posar-vos límits. I ja per acabar, em permetreu que recordi una estrofa de la cançó del documental No vull ser un heroi, que és aquest documental que va sobre els nens amb càncer. No la cantaré, perquè com a bona científica sóc una pèssima cantant, però la lletra diu així. Hi ha dies que no tries, hi ha dies que odies, deixa'ls passar, hi ha dies que somies, hi ha dies que volies, pot ser demà. Espero que demà sigui el dia que els vostres somnis es facin realitat i, si no, com a mínim, que gaudiu d'una bona festa major.
Bona festa major, Santpedor. Em quedo aquí, m'aixeco. I ara, com a pregonera, faré entrega del facsímil que donem a totes les persones que ens han exercit aquest càrrec i que ens representareu ja definitivament, en el teu cas, com a pregonera per arreu del món on vagis. Aquí ha representat el primer escut del poble de Santpedor que es conserva i, per tant, en agraïment a tota la teva tasca que fas i que avui puguis estar aquí com a pregonera. Moltes gràcies. I ara només queda desitjar-vos que gaudiu d'una bona festa major, que la disfruteu amb respecte i sobretot amb civisme i que la gaudiu molt. Bona festa major a tothom.